Neymar, Neymar, Neymar. Neymar, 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 Neymar. Neymar? Neymar, aquí Sandro. Com estàs, guapíssim? Com va tot? Bueno, tampoc cal que m'expliquis la vida, eh? Escolta'm, quan vens al Barça? Ei, tampoc et vull apretar, eh? Però és que tinc un bitllet per demà. Neymar, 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 Neymar. No, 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 el llop no. El Müller, el Müller. Escolta, ja sé que t'hem marejat molt, eh? Bueno, això és molt català, és molt català. Se'n diu fer la puta i la Ramoneta. Seria fer la samba i la batucada. Va, tonto, vine. Neymar... Oh, Neymar... Neymar, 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 Neymar. Neymar. Neymar? No, no, sóc jo, eh? És que com que he vist que no em foties ni punyetero cas, t'he trucat per l'altra línia. Neymar, Neymar. Neymar, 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 Neymar. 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 Neymar, rei, sóc la mama. Escolta'm, diumenge vindràs a dinar o ja hauràs fitxat pel Barça? Neymar. Neymar, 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 Neymar. Neymar? Hola, caballero, le llamo de Sandrofone. Es para ofrecerle la portabilidad. Viene dos temporadas al Barça y podrá marcar goles ilimitados todos los fines de semana a todos los equipos de primera. Sí. Neymar, Neymar. Neymar, Neymar. No, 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 no. Neymar, sóc jo, sóc el Sandro, sóc el Sandro. Sento haver-te enganyat. Saps qui no t'enganyarà mai? El Barça. Neymar! Neymar, Neymar! Neymar, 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 Neymar. Neymar, Neymar. Neymar, Neymar. Neymar, Neymar. Ostres, ostres, nois, nois. Tinc la solució per aquest avorriment de rua. La nostra esperança és en Messi. De què em sona, això? Sí, sí, sí. Escolta, mira, ja fa estona que tenim cervesetes, eh? I en Messi ha tingut temps per agafar el puntet. Us recordeu lo divertit que es posa quan va una mica piripi, eh? ¡Ah, chico! Sí. ¡Le quiero mucho! ¿Y qué quieres? Sí, vinga, has d'animar la festa, vinga! ¡Ah, esto es una fiesta! ¡Claro que sí! ¡Ole! ¡Ole! ¡Sí, la Barça! Vaya, ahora me quedo sin saber cómo ser del Barça. Sí, era la nostra última esperança. Ei, allà al darrere hi ha un paio que sí que sap animar l'afició a base de bé. ¡Ey! ¡Mourinho! ¡Que yo quemo Madrid! ¡Que yo quemo Madrid! ¡Madrid yo quemo! ¡Yo quemo Madrid! ¡Madrid yo quemo! ¡Yo quemo Madrid! Un moment, un moment, un moment. Sí, a veure, què hi fas tu aquí? Recuerda! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Sí, bueno, la veritat és que aquesta temporada has fet tu més pel Barça que molts dels que estan en aquest autocar. El Barça es el mejor equipo del mundo de los últimos 20 o 30 años. ¡Ah! Hòstia, aquest paio sí que sap encendre l'afició, eh? Sí, i la del Barça també. ¡Ah!